Les 8, bon vespre i benvinguts al Comarca Informatiu. És el moment de la informació de proximitat. Tadej Pogačar ha guanyat l'etapa reina de la Volta a Catalunya que ha acabat aquesta tarda a Vallter. És una de les notícies més destacades del dia, un dia que es diu dimarts 19 de març del 2024, i aquests en són els titulars. El Departament de Territori està fent treballs de manteniment al pont de la Riera de Vilardell a la C26. Poden comportar algunes interrupcions puntuals entre les 8 del matí i les 7 del vespre. Les tasques inclouen el sanejament o el reemplaçament d'armadures, a més de la neteja de la vegetació. La durada prevista és de 8 setmanes i tenen un cost de 71.000 euros. Alternativa per Ripoll expressa el seu descontentament pel canvi de funcions de l'espai de joves al Galliner. Destaquen la reducció de serveis per a joves i l'atenció prioritària a la gent gran. El grup insta a replantejar l'ús d'aquest equipament i afirmen que és essencial per al futur de la joventut a Ripoll. La Biblioteca Josep Picol ha acollit l'exposició Tabú organitzada per l'Associació Rich, que presenta una vintena d'il·lustracions per abordar la sexualitat i els abusos en la infància. Una mostra que ha volgut captar l'atenció tant dels infants com les seves famílies. El missatge s'ha reforçat amb el conte La caputxeta forçuda. Tadej Pogačar es corona Vallter en la segona etapa de la Volta a Catalunya en un final en alçada descomunal. L'eslovè es converteix en el nou líder de la prova. El recorregut està marcat per les dificultats meteorològiques. Demà l'etapa serà històrica, sortirà de Sant Joan de les Abadeses i culminarà a Port Ainé, després de passar per Ripoll i el Port de Toses. Des de finals de febrer fins a finals d'abril, el Departament de Territori està tirant endavant obres de manteniment a un dels ponts de la carretera de Ripoll a les Llosses. El cost d'aquestes actuacions és de poc més de 70.000 euros i servirà per garantir la seguretat de la infraestructura. Passada la recta de les Llosses, en el primer pont en què es creua la Riera de Vilardell, s'hi estan duent a terme diversos treballs de manteniment. El Departament de Territori està actuant en aquest punt de la C26 per garantir la seguretat de la infraestructura d'aquest pont, i això pot causar de forma ocasional alguns talls del trànsit de 5 a 10 minuts en horari de 8 del matí a 7 del vespre. Sempre havíem de treballar per aquest manteniment constant de les carreteres, de les vies de connexió, doncs, titularitat de la Generalitat, i també de tots aquells elements adjacents, com poden ser també els ponts sobre els quals passen les carreteres. I, per tant, aquest manteniment, aquesta reparació constant, doncs, és important bàsicament per tenir unes línies de connexió, doncs, al màxim de segures, on els vehicles es puguin desplaçar amb tota seguretat. I ara, en les últimes accions, que han pres el departament, l'actuació en el pont de la Riera de Vilardell entre Ripoll i les Llosses, que bàsicament a grans trets és la reparació, doncs, de les voltes de formigó i també, doncs, un canvi del mitjell, de diversos elements, de material, del propi pont, bàsicament per reforçar-lo i fer-lo més segur. Les tasques concretament són sanejament, sorrat, passivació i reemplaçament d'armadures de les voltes, regeneració amb morter i sanejament de l'obra de fàbrica. A més, es farà una tasca de neteja de la vegetació. Aquestes obres de manteniment, al ser menys urgents, tenen durades més llargues. En aquest cas, els treballs han de durar 8 setmanes. Perquè bàsicament és canviar un ferm per un de millors condicions, diguem-ne, les obres poden ser segurament més ràpides. Quan estem parlant d'actuar amb aquestes estructures pròpiament, com pot ser el pont, doncs la temporització de les mateixes pot variar i es pugui llegar una mica. El cost de les obres és de 71.600 euros i està previst que els treballs s'acabin a finals del mes d'abril. Jo, la Vall de Camprodon està organitzant sortides a la vora del riu Ter per recollir les deixalles que hi ha dipositades a la llera. Els participants hi troben, malauradament, de tot. Hem de parlar que hi ha tovalloletes, plàstics de tota mena i productes que l'únic que fan és contaminar i degradar l'estat dels rius. Des de l'entitat, conviden a tothom que vulgui participar-hi a posar-se en contacte amb els organitzadors per col·laborar, perquè falta ajuda i suport. Que és
La llera dels rius a vegades es converteix en l'abocador per a moltes persones que encara no són prou conscients de la necessitat de cuidar i preservar els espais naturals. La imatge de les deixalles flotant sobre l'aigua dels rius o a la vora d'aquests és recurrent, per això entitats com Creu Roja s'encarreguen d'organitzar sortides per recollir tota la brossa que puguin trobar i llançar-la on toca. Tot i això, les entitats demanen la col·laboració de la ciutadania perquè encara queda molta feina per fer. Hem vingut, em sembla que som 12 o 13. Ens agradaria que vingués molta més gent. Sí, jo crec que a partir de, des dels mateixos col·legis, instituts, la gent jove, conscienciar realment a la gent jove també, que vingui a la neteja del riu i que ho cuidi, i que ho cuidi molt, perquè gaudim d'ell i hem de cuidar-ho també. Les associacions com Creu Roja s'encarreguen d'organitzar les sortides i de fer pedagogia al respecte, perquè encara no hi ha prou consciència sobre l'estat dels rius. Jo penso que la gent no és conscient de la quantitat de deixalles i no sé, és que hi havia molta cosa, plàstic, fins i tot una pica de, bueno, és que de tot, ampolles de vidre al riu. Per això dic que no sé, hem de conscienciar-nos, hem de tenir molta cura, toallites d'aquelles de per neteja d'aquestes humides, bueno, un pilot, n'hi havia moltes. Aquest passat cap de setmana es va actuar a la zona de la Forcarada, Camprodon, en diversos trams i per grups. L'objectiu és continuar recorrent la vall i anar pujant cap a la muntanya per recollir més deixalles. El casal de joves al Galliner de Ripoll és un espai que, segons el grup d'Alternativa, s'està encaminant cap a una funció que no és la que li pertocaria. Des de fa uns mesos s'han anat perdent diferents serveis destinats als joves i se'ls estan oferint a la gent gran. El partit de l'oposició creu que això no és beneficiós per als joves que es queden sense un espai on reunir-se, fer els deures i treballs escolars a les tardes. Alternativa per Ripoll lamenta que l'equip de govern estigui eliminant els serveis que fins ara s'oferien als joves al Galliner i en canvi estigui destinant l'espai a la gent gran. Demanen que replantegi l'ús de l'equipament perquè consideren que es tracta d'un espai indispensable i que compleix una funció que no té cap altra. Per tant, ens estem trobant que d'una manera encoberta, sense que ho hagin comunicat públicament, s'estan desmantellant els serveis que hi havia en el casal de joves per convertir-lo o per enfocar-lo cap a la gent gran. El que volem deixar clar és que no és que trobem que els serveis cap a la gent gran no s'hagin de fer, però el que està clar és que el que no podem fer és deixar de donar els serveis a la gent jove, perquè invertir en la joventut és invertir en el futur de Ripoll. El grup diu que a mesura que han anat passant els mesos des de l'inici del mandat s'han anat perdent serveis. Des de la plaça de tècnic de joventut, que no s'ha cobert, el paper de l'educador de carrer, que ja no existeix, i el material que hi havia dins la sala on els joves podien fer els deures i treballs a les tardes. D'una banda, l'equipament no existeix, i per l'altra, els professionals, tant tècnic de joventut com educador de carrer, tampoc. Per tant, és una situació que creiem molt greu. L'última incorporació destinada a la gent gran és el menjador, un servei que ja s'ofereix al Casal d'Avis i a la Fundació Guifré. A més, poden fer ús de l'equipament fins al vespre, una decisió que actua, segons Alternativa, en detriment dels joves. El que ens fa més por és, a més, aquestes declaracions que es fan des de l'equip de govern de l'Ajuntament de Ripoll, en el qual s'assumeix que la joventut té unes determinades qualitats que no la fan prou vàlida com perquè pugui ocupar uns determinats espais. Alternativa demana al govern d'Aliança que replantegi la funció del Galliner, que, com el seu nom indica, és un casal de joves. Sensacions de Camprodon, la impremta Garriga de Sant Joan de les Abadeses i el Que Bonic de Camprodon també són els tres establiments lingüísticament responsables de la segona edició d'aquest concurs d'Òmnium, una proposta que va dirigida a distingir els establiments de la comarca que fan un millor ús del català. Per segon any, Òmnium Ripollès ha dut a terme el concurs de comerços lingüísticament responsables, una proposta que va dirigida a distingir els establiments de la comarca que fan un millor ús del català en tots els àmbits. Des d'Òmnium animen els comerços a participar i, sobretot, a fer ús de l'idioma.
Tot i que sempre hi ha aspectes en els que millorar, l'entitat ha notat que hi ha un esforç a l'hora de fer-lo servir correctament i aplicar-lo en tots els sentits. En general, sí que veus predisposició per fer les coses ben fetes. Amb les visites que hem fet als comerços veus això, que els comerços s'esforcen i volen fer les coses ben fetes, que encara en general el català es fa servir, però sí que hi ha sempre aspectes per millorar, no? Perquè si vols ser perfeccionista, doncs sempre hi ha algun petit detall, algun cartell que no el tens en català o que no el tens del tot correcte, o a vegades el tiquet de la compra que no està en català. Són petits detalls que sempre es poden millorar. Per millorar sempre hi ha camp per córrer. El que es tracta, si més no, també és el que dèiem, no? Aquesta bona predisposició que en general es troba. L'acte d'entrega de premis de la segona edició del concurs va comptar amb la xerrada del col·lectiu Mantinga el Català. Tres dels seus membres van donar a conèixer la iniciativa, que va néixer arran de la preocupació d'un sector de la ciutadania per l'estat de la llengua catalana. Mantenir el català és possible i que és quelcom que hem de fer amb tothom, sempre i arreu, perquè parlar el català és un dret, a part d'una necessitat, que fem per responsabilitat, per necessitat, com es veu en alguns moments en aquest país, però també per estimació en aquesta llengua, que no és només dels que som de Catalunya, sinó també d'aquells que arriben, vinguin d'on vinguin, perquè és aquest regal que Catalunya també ofereix. L'entrega es va fer a la sala d'actes de l'Ajuntament de Camprodon. El primer premi, dotat de 500 euros, va anar dirigit a Sensacions de Camprodon. El segon, amb 200 euros, és de la impremta Garriga de Sant Joan de les Abadeses. El tercer premi, valorat en 100 euros, és per Que Bonic de Camprodon. A més, els tres establiments també rebran un distintiu acreditatiu del resultat obtingut. De seguida hi ha els esports. Veurem el més destacat de l'etapa d'avui al Ripollès de la Volta. Fins ara. Segona part del Comarca Informatiu, gràcies per seguir amb nosaltres. El conte de la Caputxeta Forçuda ha servit per cloure l'exposició Tabú, que s'ha pogut veure aquest mes de març a la Biblioteca Josep Picola de Sant Joan de les Abadeses. L'objectiu és parlar de temes sovint silenciats, com poden ser la sexualitat i els abusos infantils, i fer prevenció tant amb les famílies com amb els nens i nenes. La Biblioteca Josep Picola ha estat la seu de l'exposició Tabú, promoguda per l'associació Rich, i que consta d'una vintena d'il·lustracions que volen arribar tant a infants com a les seves famílies, per parlar de temes sovint silenciats, com és la sexualitat i els abusos en la infància. Les il·lustracions han anat a càrrec d'Emma Morales. Una mica el que volem, pretenem, és que a través d'aquestes imatges arribar que deixi de ser un tema tan tabú parlar de la sexualitat, parlar de les parts del cos, crear consciència també sobre les violències sexuals a la infància, perquè malauradament un de cada cinc infants abans dels 17 anys patirà algun tipus de violència sexual, i el que volem és poder trencar aquest tabú i que se'n pugui parlar a casa i fer tot aquest treball de prevenció. Per tant, és una exposició que el que pretén és sensibilitzar, conscienciar i fer prevenció cap a tots aquests col·lectius que hem dit. Per a cloure l'exposició, la Biblioteca Josep Picola ha acollit el conte La Caputxeta Forçuda, protagonitzat per Carme Brugarola, un conte que vol donar eines als infants i a les famílies perquè s'empoderin i no tinguin por a parlar d'allò que els preocupa, així com aprendre a saber dir que no quan les coses no venen de gust. El que fem és empoderar-nos, i jo, com a Caputxeta Forçuda, el que faig primer és empoderar famílies, empoderar a infants, perquè no tinguem por per dir realment allò que sentim, per dir realment allò que ens passa i que ens atrevim, i que tota la societat sigui molt conscient de moltes coses que ens poden passar a nosaltres i que aquestes coses que ens passen les hem de poder dir perquè ens puguin entendre. L'associació Rich treballa ara per traslladar l'exposició a altres punts de la comarca. Aquesta primavera està previst que es pugui veure a la Biblioteca Lambert Mata de Ripoll i a Sant Pau de Segúries, i més endavant traspassarà les nostres fronteres i s'instal·larà a la Casa de la Cultura de Girona.
I ara seguim a Sant Joan, però en un altre espai, l'Espai Art 60, que centra el focus en el corbisme, el moviment artístic contrari al cubisme i que es basa en el moviment de les corbes. Ho fa acollint una exposició de Richard Martin, qui a través d'aquestes línies explora les relacions entre les formes i també els significats. Interconnexió es podrà veure fins al 13 de maig. L'Espai Art 60 de Sant Joan de les Abadeses presenta nova exposició, Interconnexió, de Richard Martin. Es tracta d'un projecte d'exploració de les relacions entre les formes i els significats, deixant que l'inconscient i el concepte obra oberta d'Umberto Eco guiïn el procés creatiu. Martin assegura que l'art és una aventura a un món desconegut i diferent per a cada espectador, i que tot, absolutament tot, està connectat entre si. Moltes vegades ens pensem que lo no natural, lo no humà o lo no biològic no pertany a nosaltres. I Interconnexió el que vol explicar-te és que quan tu arribes a casa teva, doncs, vols veure el teu sofà o vols, no sé, gaudir de... Preguntes, on està el meu bon? No? Doncs Interconnexió el que fa és explicar d'una forma pictòrica, evidentment, que tot, absolutament tot, està relacionat. Interconnexió és una exposició, les corbes marquen els diferents quadres. El món del corbisme de Martin va cridar l'atenció de Joaquim Banyó, l'impulsor de l'Espai Art 60. Per això, aquesta li fa especial il·lusió, com ell mateix assegura. Quan vam començar el projecte d'Espai Art 60 i buscàvem autors, obres, estils, estàvem definint una mica l'estil de la galeria, vaig topar amb l'obra d'en Richard Martin. I vaig topar amb un concepte que jo no coneixia, que és el corbisme, que és un moviment pictòric sorgit a començaments del segle XX en contraposició al cubisme i que pretén, així com el cubisme són formes geomètriques, angles, línies, rectes, el corbisme pretén embolcallar tot amb la línia curva. La línia curva no té fi. La línia curva sempre té moviment, l'univers està en moviment i a més creix. I la línia curva t'ofereix aquesta possibilitat. L'Espai acostuma a renovar exposicions cada 2 mesos. En el cas d'Interconnexió ja es pot visitar i es podrà fer fins al pròxim 13 de maig. Tadej Pogačar ha guanyat l'etapa reina de la Volta Ciclista a Catalunya. L'eslové ha coronat Vallter en una segona etapa que ha sortit des de Mataró i ho ha fet fins a Vallter amb un temps de 4 hores 52 minuts i 38 segons, a més traient més d'un minut al segon classificat. Una arribada en alt que, una vegada més, ha fet les delícies dels amants d'aquest esport i una arribada també, jo dic, curós, condicionada per la pluja. Tadej Pogačar ha estat el gran vencedor d'aquesta segona etapa de la Volta a Catalunya, una segona etapa que ha acabat al Ripollès i la primera final en alt d'aquesta Volta a la Catalunya, la primera final en alta muntanya. La segona etapa ha sortit prop de les 12 del migdia des de Mataró i ha acabat aquí al Ripollès, el sostre del ciclisme de Catalunya, aquí a Vallter. Pogačar, de fet, ho ha fet amb molta diferència perquè ha aconseguit treure 1 minut i 22 segons al segon classificat, que en aquest cas ha estat Mikel Landa, el basc. De fet, coneixia que han estat unes condicions molt dures perquè han hagut de lidiar, han hagut de passar per pluja, vent i fins i tot pedra, sobretot en aquest últim tram, que és el tram que fa aquest ascens a Vallter. Un ascens, un clàssic, un port que ja s'ha esdevingut un clàssic i de fet que aquest any era la 8a vegada que Vallter formava part de la Volta Ciclista a Catalunya. També ho havia fet en altres ocasions i de fet és el segon any consecutiu que ho fa. Un port, un ascens complicat amb un desnivell mitjà del 7,6% i amb rampes màximes del 18%. Aquesta victòria de Pogačar li atorga el mallot de líder. Això vol dir que demà a l'etapa de Sant Joan de les Abadeses l'eslové sortirà com a líder d'aquesta Volta a Catalunya. Me gustó mucho la Volta, hacía tiempo que no corría y tengo ganas de hacerlo bien. La verdad es que hacía tiempo que no tenía tanto frío, sobre todo en las manos, y ha tocado sufrir, sí. Me gustaría ganar una etapa,
Me gustaría estar en el podio, ya veremos, ¿no? Día a día, habrá que estar cerca y si un día falla, pues aprovecharemos. Gràcies, Judit. Més qüestions d'esports. El jugador de la primera divisió de futbol sala, Àlex Verdejo, ha escollit Camprodon per tirar endavant el primer campus d'estiu de tecnificació. L'estada tindrà lloc del 30 al 6 de juliol i combinarà activitats tècniques específiques del futbol sala amb activitats més lúdiques. Es tracta d'un campus de primer nivell que rebrà la visita de diversos jugadors professionals i que culminarà més amb una gran festa futbolística. El primer campus, Àlex Verdejo, serà una realitat i trepitjarà terres ripolleses. El jugador professional de la Lliga Nacional de Futbol Sala ha escollit Camprodon per plantar la primera llavor d'un projecte que espera consolidar la comarca. Del 30 de juny al 6 de juliol, la Vall es convertirà en la meca del futbol sala. L'objectiu del campus és potenciar la tecnificació i el rendiment de cada esportista dins del futbol sala, complementant entrenament i activitats més lúdiques. Durant la setmana, els assistents podran gaudir l'experiència de compartir pista amb jugadors de primer nivell. La idea és fer una setmana del 30 de juny al 6 de juliol, fer entrenaments específics de futbol sala, disfrutar amb diferents modalitats d'excursions, d'activitats extraesportives, que no només és futbol sala, i vindran convidats de primer nivell, jugadors, companys, amics de la primera divisió de futbol sala de la Liga Espanyola i diferents entrenadors que podran fer formacions tant als jugadors com als entrenadors d'aquí i res més, amb moltes ganes de començar, moltes ganes ja de disfrutar del futsal amb els nanos. El campus està obert tant a nens i nenes de la comarca en una modalitat només de dia o també per a aquells que siguin de més lluny en una modalitat total amb una estada completa i exclusiva a l'Hotel Camprodon. Està dirigit per a infants nascuts entre el 2008 i el 2014 i l'activitat principal es desenvoluparà al Pavelló Llandrius de Camprodon. Per part nostra és un orgull i una satisfacció que la gent pensi en Camprodon per fer aquests campus i per fer aquestes coses, sobretot quan parlem de nens, quan parlem de difondre esportivament i difondre l'esport cap als joves i, per tant, jo els vull agrair a tots dos que s'hagi triat Camprodon i avui estem aquí per presentar aquest campus que es farà del 30 de juny al 6 de juliol a Camprodon, en el qual podran disfrutar d'un jugador de primer nivell. Per l'últim dia s'ha preparat una gran festa de comiat per posar el punt i final al campus amb classes magistrals amb jugadors professionals i un partit amb l'equip sènior de l'Escola Futbol Sala Ripoll. Les inscripcions per formar part del primer campus Àlex Verdejo ja estan obertes i les places són limitades. Avui ja s'ha publicat al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, el DOC, la convocatòria de les eleccions catalanes, eleccions al Parlament de Catalunya, i això implica que també es posi en marxa aquesta maquinària electoral. Per parlar del que implica això, també d'aquest final de la legislatura, de la 14a legislatura, ens acompanya el secretari general d'Esquerra, el Ripollès, director també dels Serveis Territorials de Territori a la demarcació de Girona, Sergi Albrich, gràcies per estar amb nosaltres. Bon vespre. Bon vespre, què tal? A mi parlem d'això, de què implica que no tinguem pressupostos, de com es presenta la campanya per al partit d'Esquerra Republicana, el partit ara mateix al govern, abans, previsió del temps. Tens miopia? Aconsegueix una visió nítida sense ulleres ni lentilles. Amb les lentilles Ortho-K, utilitzades durant la nit, podràs gaudir d'una bona visió durant tot el dia sense ulleres ni lentilles. Demana'ns més informació a Garriga Òptics. Garriga Òptics, des de 1888. Les properes hores canviarem d'estació astronòmica. A les 4 de la matinada i 6 minuts ja arriba la primavera astronòmica. Hola, què tal? I donarem la benvinguda a la primavera no pas amb un cel blau, maco, fotografies panoràmiques amb bona visibilitat. Tot el contrari, ambient tèrbol, carregat, una atmosfera molt bruta i és que ens arriba una massa sahariana que, a banda de fer que la temperatura sigui suau, farà que el dimecres i el dijous el cel estigui completament tèrbol. Ja diem, no quedaran gaire bé les fotografies paisatgístiques les properes hores. I també amb la companyia, per si fos poc, d'aquests moments de boira que, per exemple, podia copsar en Roberto
des de Badalona. Aquestes boires que en alguns moments entren i surten de la costa estan sobretot sobre el mar i en algun moment toquen la mateixa platja. Com ha passat els últims dies, en el moment que aquesta boira entra terra endins, la temperatura baixa en picat, però igualment doncs, boira que queda molt arrapada al costat del litoral. I el que dèiem, mireu el mapa de previsió de polsim en suspensió que tindrem en vista a demà al matí. És una previsió de models americans. Aquí es pot veure la península Ibèrica, en Portugal i Espanya, i aquests colors de color marró directament ens indiquen aquesta concentració molt elevada de polsim que justament demà dimecres la tindrem sobre de Catalunya. Plourà poc, però les quatre gotes que arribaran a caure vindran acompanyades de molt de fang. Per tant, doncs no renteu el cotxe per si de cas els propers dies. Aquesta propera nit i demà al matí, de fet, de pluja no n'esperem, però sí núvols, núvols enganxats a tota la costa. Entre núvols baixos, boires, polsim en suspensió, calitja, contaminació, la veritat és que demà al matí despertarem amb una atmosfera molt bruta, especialment, ja diem, arran de mar. Alguna boirina tanmateix cap al prelitoral i a la resta del país núvols prims i prou. Però remarquem, aquest cel de color marró pel polsim. I la temperatura no gaire baixa, de fet, no ha de gelar. La tarda de dimecres, doncs, no tindrem esruixats, que sí que s'han produït aquesta tarda al nord del país. Demà quedaran, si de cas, quatre gotes de fang a la tarda ja, com dèiem, a les Terres de l'Ebre, amb més vent. Mireu aquest vent de xaloc, el que es diu la marinada alta, que demà a la tarda bufarà amb ganes a les comarques del Pla de Lleida. I ja diem, a banda d'aquests núvols que seguiran a la costa estones, la temperatura, doncs, molt suau. Baixarà una mica respecte avui, però encara ambient xafogós i tot. I el dijous i el divendres, tampoc esperem que hi plogui, quatre núvols, algunes boires a la mar i mireu, temperatura que el cap de setmana encara pujarà més. Que vagi molt bé. Bon sentiment. Tens miopia? Aconsegueix una visió nítida sense ulleres ni lentilles. Amb les lentilles Orto-K utilitzades durant la nit, podràs gaudir d'una bona visió durant tot el dia sense ulleres ni lentilles. Demana'ns més informació a Garriga Òptics. Garriga Òptics, des de 1888, al vostre servei. Com els vam explicar ja la setmana passada, Catalunya ha entrat ja en plena fase electoral després de la convocatòria d'eleccions davant de la impossibilitat de tenir uns nous comptes públics. El president de la Generalitat va decidir convocar eleccions. La data és el 12 de maig i la maquinària es posa en marxa. La setmana passada parlàvem amb el diputat ripollès que teníem al Parlament i ara volem parlar amb el partit que és el govern, en aquest cas Esquerra Republicana de Catalunya, el seu secretari general a la comarca i a la demarcació també és director dels serveis territorials de territori de Girona, en Sergi Albert, que li agraïm que estigui aquí. En primer lloc, anant al pragmatisme més pur, perquè hi ha moltes lectures polítiques, però Pont del Carbó, altres inversions que estaven en aquests pressupostos, això queda al congelador? Això es perd? Això tirarà endavant? Depèn de les partides, en primer de tot, bona nit. Depèn de les partides, o sigui, recordem que estàvem uns pressupostos que no s'han aprovat i que tenien aquests 43.000 milions d'euros, que eren més de 2.400 milions d'euros, diguem-ne, superiors als del 2022, i per tant eren uns pressupostos expansius que permetien doncs, actuar en benefici de les persones i que els ripollès doncs, tenien doncs, inversions importants, com bé deies, el tema del Pont del Carbur o aquesta inversió de 3,8 milions d'euros, 3,6 milions d'euros, perdó, de Conforça. Algunes d'aquestes inversions, com que ja tenien diguem-ne, partides l'any 2023 i són, diguem-ne, continuen d'aquella partida, com per exemple el Pont del Carbur, segurament una part es podrà continuar executant, però sí que hi havia uns diners que estaven dintre aquests pressupostos que davant de la impossibilitat d'haver-los pogut aprovar, no? Perquè aquesta és responsabilitat, diguem-ne, de Junts i Comuns, doncs no podran tirar endavant. I quan parlo d'aquesta irresponsabilitat, aquesta no aprovació dels pressupostos té una afectació directa a la comarca i aquí sí, no tant en inversió en quant a obra, però sí, per exemple, aquesta inversió que es volia fer doncs, a Conforça. Recordem que Conforça tenia un problema important d'encaix doncs, a nivell d'empresa amb el funcionament actual de la pròpia empresa i al final doncs, els pressupostos tenen la llei d'acompanyament dels pressupostos amb la qual s'incluïa doncs, com transformar l'empresa en una empresa industrial pública que bàsicament, gràcies a
curt el que permetia doncs, era millorar la relació contractual i el funcionament de la pròpia empresa. I, per tant, aquesta responsabilitat de no haver aprovat els pressupostos doncs, per part de Junts i Comuns, doncs, aquesta sí que impossibilita doncs, que a curt termini es pugui desllorigar aquest tema i sí que, personalment, aquí sí que ho adopto com un tema personal. Em sap greu que tots aquells doncs, que diguem-ne, van anar a manifestacions a posar-se al costat dels treballadors de l'empresa que reclamaven aquestes millores, ara que hi havia l'opció d'apartar el botó obert, aprovar aquests pressupostos i, per tant, apostar per la comarca en aquest àmbit, doncs això sí que queda en un calaix. I també, de fet, queden en un calaix altres inversions que directe o indirectament beneficiaven la comarca, com per exemple, evidentment, aquests 1.000 milions d'euros doncs, de lluita contra la sequera, doncs, que també ara s'haurà de veure com es poden salvar algunes partides doncs, per lluitar doncs, per la crisi climàtica que tenim, o també sap greu doncs, que es creïn al calaix doncs, l'increment de pressupost que doncs, tenien, per exemple, els departaments de salut i educació, bàsicament, doncs, per exemple, doncs, per contractar més de 530 professors per millorar doncs, bàsicament també les ràtios de les aules o reduir les hores d'espera, diguem-ne, dels CAPs, i per tant aquestes partides sí que queden doncs, congelades. I per tant, potser no són partides concretes que es puguin atribuir al Ripollès, però evidentment una part d'aquestes doncs, també afecten a la vida de les persones de la comarca. I en el cas del pont del Carbur, que no hi hagi tots els diners, vol dir que quan està previst, ara està en procés de licitació, entenc que no es deixarà un port a mig fer, no? Es podrà acabar, no començaran les obres, això queda a la nevera i ja veurem què passa. El que és segur és que acabarem l'any segur, amb el, tal com havia explicat jo mateix, amb la redacció total del projecte i, per tant, i aquesta licitació de les obres. I després haurem de veure doncs, si a nivell de partida doncs, la partida es pot executar amb la seva totalitat o no, i en el cas que no es pugui fer, doncs, evidentment, doncs, potser allò que havia de ser el 2024 doncs, s'acaba allargant. I per tant, això els propers mesos, com també va explicar la consellera d'Economia, la Natàlia Mas, doncs, a partida s'haurà de veure allò que es pot salvar i allò que malauradament haurà d'esperar fins a uns pròxims pressupostos, que aquí val a dir que el que deia al principi, no? Si aquests pressupostos dèiem que eren els més alts de la història en temes de despesa, el 2025 és evident que no podrà ser així perquè les noves regles europees fiscals el que marquen com a objectiu és que s'ha de reduir deute i, per tant, tota una part d'aquesta despesa que contemplaven aquests pressupostos, el 2025 sí o sí haurà d'anar per reduir deute i, per tant, tot allò que diguem-ne es destinava a treballar pel benestar de les persones doncs no podrà ser. Per tant, no tenir pressupostos és una mala notícia per la comarca i pel país? Totalment. De fet, per exemple, quan parlem de país i parlem, per exemple, de llengua, aquest 1,7 cultural que s'arribava en despesa de cultura, que era, de fet s'acostava molt al 2% que els àmbits de cultura doncs, demanaven històricament, entre altres accions, el que treballa és amb la defensa del català. No? Aquesta legislatura que s'ha posat en marxa doncs, el canal Hispertres no? I que, per tant, s'ha recuperat aquesta quota de pantalla infantil doncs, per promoure el català i també s'ha doncs, apostat més que mai doncs, amb l'audiovisual en català, doncs, aquí hi haurà una part de partides que disminuiran i, per tant, aquesta, com et deia, aquesta irresponsabilitat, en aquest cas de Comuns i de Junts, doncs, diguem-ne, es pagarà perquè afecta directament a la vida de les persones. I sorprèn, per exemple, que la negativa per aprovar els pressupostos doncs, s'hagi reduït, per exemple, amb un Hard Rock, no? Amb un casino, que els pressupostos no hi és, i per tant aquí costa d'entendre aquest posicionament de la part dels Comuns i també per la part de Junts, no? Aquesta voluntat de reivindicar doncs aquesta rebaixa de l'impost de successions, que això implicaria reduir a més de 1.200 milions d'euros doncs els ingressos i no hi hagués una contrapartida de quines despeses doncs, ells preveien retallar. No? Per exemple, clar, no? Quines altres partides també es perdran amb aquests pressupostos? Doncs, per exemple, tota l'aposta ingent d'habitatge, no? Aquests 1.200 milions d'euros també d'habitatge que contemplaven doncs, els pressupostos, doncs és evident que molta acció en matèria d'habitatge no es podrà fer i, per tant, totes aquelles compres i aquelles rehabilitacions doncs, que es preveien fer amb aquesta gran quantitat econòmica de diners, que de fet és la més gran a la història en promoure l'habitatge, doncs és evident que aquest 2024 no podrà ser i el 2025 és difícil doncs, que es pugui recuperar aquesta matèria d'inversió i sí, el resum és no tenir aquesta eina de govern com són els pressupostos doncs és una mala notícia doncs, pel dia a dia de tots plegats. El diputat de Junts que el teníem a Jordi Monell, el diputat Ripollès que el teníem aquí, deia que en els anteriors pressupostos amb el govern hi havia hagut 20 trobades en uns pressupostos que haurien dissenyats o embastats pel conseller Giró en aquell moment, abans que hi hagués la sortida de Junts del govern, i en aquest cas 4. I s'atribuïa com que el govern no havia tingut
molta voluntat de negociar amb Junts, que ja ho tenia fet amb alguna altra triangulació dels acords amb Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, amb el govern de Madrid, que tothom hi hagués això. Es podia haver fet més? És a dir, no hi havia cap altra solució que no fos convocar eleccions? Les distàncies eren insalvables? Mira, jo les negociacions, evidentment, en l'àmbit d'economia jo no hi era, però jo sí que vaig anar, per exemple, a la penúltima reunió, el penúltim ple, més ben dit, del ple del Parlament de Catalunya, on el company de Junts, el diputat Batet, en aquest cas, quan va interpel·lar el president de la Generalitat, li va comentar que si rebaixava l'impost de successions, doncs donaria suport als pressupostos. Davant de la resposta del president per dir-li que aquesta rebaixa de 1.200 milions d'euros, de quines despeses, no?, proposava el grup de Junts de reduir, va ser el silenci. No? Vull dir, per tant, si Junts estava disposat a reduir 600 milions d'euros de l'àmbit d'educació, per tant, reduir el nombre de professors a contractar, si es reduïa l'aposta pel català o es reduïa l'aposta doncs, per la salut, doncs, evidentment, en aquest cas, el govern crec que no tenia cap altra solució doncs, que convocar eleccions. I, per tant, per no avançar o per no tornar a repetir les retallades del que van fer alguns en el seu moment, i ara que aquests pressupostos doncs, en contemplaven bàsicament minimitzar-les en la pràctica totalitat doncs, en l'àmbit d'educació i en l'àmbit de salut, doncs crec que l'única opció que hi havia i davant del desacord doncs, era convocar eleccions, perquè al final anar-te'n a un pressupost prorrogat, a un escenari d'eleccions del proper febrer, això hagués provocat una lluita constant partida a partida i, per tant, això es traduïa en una no agilitat de l'acció de govern. I, per exemple, no ser àgils en l'àmbit de la gestió de la sequera, quan el canvi climàtic ens està arrasant, el que es necessita és un pressupost perquè el govern actuï de forma àgil i, per tant, davant de l'obstaculització, en aquest cas, de Comuns i de Junts, doncs, de fet, es va convocar eleccions quan s'havia dit per activa i per passiva que el que es volia, i així s'ho havia dit el president, era acabar la legislatura entenent que tot aquest impuls econòmic que representaven aquests pressupostos eren en beneficis de la ciutadania. El calendari electoral, com els dèiem, ja està en marxa. Això implica que del 3 al 8 d'abril, en el cas, aquesta és la part del calendari que afecta la part política. Del 3 al 8 d'abril s'han de presentar les candidatures a nivell d'Esquerra. En cada delegació comarcal, cada grup o assemblea local és comarcal la que presentarà candidats. Hi ha candidats ripollesos ja? No sé si algú ha fet un pas endavant en aquest sentit o no. Encara no, encara no. De moment encara no hi ha noms sobre la taula. Sí que és veritat que les properes setmanes, per no dir els propers dies, com bé deia, s'han de convocar, doncs, en aquest cas, l'assemblea comarcal per acabar decidint doncs, quines persones del Ripollès doncs, han d'ocupar doncs, la representació corresponent a la llista de demarcació de Girona, que com ha sigut sempre, doncs, hi haurà diverses persones doncs, que acabaran ocupant doncs, un lloc o un altre a la llista doncs, de la demarcació i que els propers dies, doncs, a mesura que es posen les propostes sobre la taula i s'acabin confirmant, evidentment, doncs, com a agrupació comarcal les acabarem fent públiques. Com es diu aquesta campanya? Serà una campanya intensa? Serà una campanya d'intentar convèncer la gent que aquests... No sé si circularem al voltant d'aquests pressupostos o no, però no sé si serà campanya densa en aquest motiu. Les campanyes de per si sempre són intenses i són interessants perquè al final és una bona manera d'explicar les propostes de país que es tenen a la ciutadania. Però és evident que el que tothom li ha presa, i aquí també és una opinió personal, és que una campanya que passi ràpid, que espero que Esquerra Republicana pugui fer uns bons resultats i que es puguin implantar al màxim uns pressupostos similars, si més no els que s'han rebutjat en aquest moment, perquè el que ha pres ara és tenir un govern al màxim de fort que pugui treballar pels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya i que bé, doncs, aquestes ingerències polítiques i aquest joc polític doncs, que s'hagi fet amb aquests pressupostos doncs, ho puguem revertir i que, per tant, a partir del 12 de maig hi hagi el màxim de ponts d'entesa evidentment per treballar pel país i que al final el futur govern doncs, l'encapçali doncs, a una persona o un grup, si més no, que defensi doncs, el català, el benestar de les persones en tots els seus àmbits i que, per tant, evidentment no cal que digui qui espero que sigui, però al final que hi guanyi la ciutadania del país i, evidentment, també el Ripollès. Doncs el 12 de maig sortim de dubte, Sergi Albrich, gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres. T'ha acompanyat avui el secretari general d'Esquerra Republicana al Ripollès i el director dels serveis territorials de territori a la demarcació. Nosaltres ho deixem aquí. Segueix ara la resta de la programació de televisió del Ripollès. Bona nit. Doncs ja està.